realment és trip-hop, que l'estil, bueno, diuen, els estils també van canviant i cada un diu, no, això és rock alternatiu, això és electrònic, això és... Bueno... Doncs és un... Portishead és un grup i té moltes mescles de moltes coses i és la gràcia. I la defensarem el millor que pugui ser. This